Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de Ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat com quedarà el carrer 26 de gener de 1641, segons l'avantprojecte de remodelació que ha presentat l'Ajuntament. Les dues voreres seran amples i tindran 2,25 metres, quan actualment només en fan 1,45 i no són accessibles. Per aconseguir aquest guany, el carrer deixarà de tenir cotxes aparcats a un costat. A l'altre, hi haurà una línia de serveis on per primera vegada en aquest carrer s'hi posaran arbres que es combinaran amb places d'aparcament de cotxes i motos i amb els contenidors de residus. Al mig hi haurà la calçada amb un carril de circulació en sentit creu coberta, com ara, però una mica més ample que l'actual. L'Ajuntament preveu aprovar un projecte definitiu l'estiu de l'any que ve i iniciar les obres abans de que acabi 2025. El càlcul dels tècnics municipals és que els treballs durin entre 10 i 12 mesos, de manera que el nou carrer 26 de gener de 1641 podria ser realitat a finals de l'any 2026. També ens hem fet ressò de la gala de lliurament dels Premis Sants Montjuïc, un acte que es va fer al Saló de Plens del districte. Els reconeixements van ser per al mestre pastisser Joan Galimany, per l'Associació Catalana Pro Persones amb Sord Ceguesa, APSOSECAT, per al projecte Marina't de contes realitzat per Marina Viva en col·laboració amb escoles i per al programa Mami Atlas d'acompanyament a les dones durant l'embaràs i el postpart, impulsat pels centres esportius municipals de l'Espanya Industrial i de la Bordeta, gestionats pel Secretariat d'Entitats. Escoltem Estela Martín, responsable del projecte Mami Atlas. Vull donar les gràcies per aquest premi que ens dona moltíssima força per continuar treballant, assessorant i acompanyant les dones i les mares en el moment d'embaràs i del postpart, perquè trobin en l'esport un aliat per superar aquestes etapes. Dimecres d'aquesta setmana, l'Associació de Veïns d'Hostafrancs ha celebrat la seva assemblea anual sense la preocupació de quedar sense seu. L'entitat veïnal confia en el compromís dels nous propietaris del local del carrer Callau Nou per renovar a preu assumible el lloguer que comparteix amb l'Associació de Comerciants Creu Coberta. I us hem explicat també la situació del local de planta baixa al número 49 del carrer Leiva. Aquests baixos segueixen funcionant com infrahabitatge i ara hi viuen famílies amb veïns, segons expliquen a Ràdio Hostafrancs, persones que viuen en aquest edifici. A començament de juny van canviar els habitants, però no van finalitzar l'ús irregular del local sense cèdula d'habitabilitat, com esperaven els veïns. La situació continua igual. Les persones que hi dormen aquí són altres, ni ha nens, ni ha canalla, però continuen visquent. Llavors el problema el continuem tenint perquè no sabem la situació que estan aquí dins ni com estan. El veïnat de Leiva 49 ja va denunciar aquesta situació després que a començament de maig es va produir un incendi provocat per una cuina instal·lada als baixos.